Jo vaig començar a fer paret seca una mica de casualitat. Jo sempre havia estat, m'agradava treballar fora i em va sortir l'oportunitat de construir una paret en un poble de la comarca i sense haver-ho fet mai ens vam intentar assessorar una mica, veure com es feia. Aleshores no hi havia gaire informació ni tampoc hi havia gent que ho fes. I allò va ser la primera experiència i a partir d'aquí jo personalment ja vaig veure que era una cosa que m'agradava molt de fer i vaig decidir que m'agradaria continuar i realment vaig veure que es podia fer i vaig veure possibilitats pel que fa al tema laboral. Vaig pensar que sí, que realment era un camp obert. La paret seca és un sistema constructiu que es basa en pedra sobre pedra de manera més o menys estratègica. És un sistema de contenció normalment, o també pot ser de separació de terrenys, però la majoria en el nostre país és paret de contenció i és un sistema completament drenant, és 100% drenant. Per tant, la pedra seca l'aigua no li fa força a la contra, és un sistema constructiu, però que alhora és un sistema drenant, no?, que permet això. Ara tenim fetes ja unes 5 o 6 filades, més o menys una mica més de mitja paret, més o menys a nivell tot. Ara es tracta d'acabar d'omplir els buits que ens queden entre les pedres grans amb el que seria el reble, que és aquesta pedra més petiteta. Acabem d'omplir els buits. El reble és aquesta pedra més petita que posem entre les altres grans i com que la necessito així petiteta per acabar d'omplir els forats, doncs la vaig trencant amb el martell. Com que no posem ciment, el que es tracta és que quedi el 100% de ple, la paret. Ara estic buscant una pedra perquè m'anivelli amb aquesta del costat i llavors poder posar una més gran que m'agafi les dues. Sempre intentem trencar el junt de totes les pedres. Ja la tinc mig falcada, em falta acabar de falcar-la sempre per darrere, amb petites cunyes. I ara buscaré una d'un pam i mig per poder posar i que agafi les dues aquestes. Podria ser una com aquesta. Aquí tallo massa just, hauria d'anar així, que m'agafa les dues perfectament. I la deixaré una mica més arreglada al lateral per la següent pedra. He col·locat la frontal i ara es tracta de continuar a la part de dins de la paret, omplint un altre cop la part de dins. Sempre és el mateix gest, que és reble per acabar d'omplir el 100% de buits que tingui la paret. Continuem omplint aquest reble. Abans de continuar la pròxima filada hem de tenir tot al mateix nivell i pla. Ara continuo picant una mica la superfície, el llit que en diem d'aquesta pedra, perquè la següent s'hi assenti més estable, sense moure's. Es tracta de picar el mínim amb aquest tipus de paret més rústica, però el necessari perquè totes les pedres se sentin bé. Acabaré de treure una mica.
I ara ja col·locada, encara se'm mou una mica. Aquesta pedra de darrere és una mica massa alta, per això l'acabo de repicar una mica, li trauré un gruix. I ara, un altre cop, doncs anem falcant i anar omplint tots els buits un altre cop. Molts cops les pedres del reble també s'han de picar una miqueta perquè agafin la forma que volem. Ara això és com un Tetris, no? Però és la manera que les parets quedin completament estables i que durin per sempre. Jo personalment fa molts anys que faig formacions de pedra seca que solien ser petites cursos de 2 o 3 dies. Últimament, doncs, a nivell públic també s'ha promocionat, no?, de fer formacions ja de 5 dies. Fa 3 anys vam formar l'Associació Gremi dels Margers de Catalunya i a partir d'aquí hem començat a fer formacions una mica més encarades al tema professional. Ja fem formacions de fins a 4 setmanes en aquest moment. Aquí tenim una pedra de cantonera que és més gran també que la resta. És important, doncs, abans de començar la paret ja tenir localitzades aquest tipus de pedra que farem servir a les cantonades, així com a les travesseres que hem fet servir abans. Doncs tenim les cantoneres, que són pedres especials, fan l'angle de 90 graus i són pesades i més grans que la resta perquè és el punt feble de la paret, no? És allà on s'acaba i per lligar-ho bé necessitem pedres grans. Doncs aquesta és la cantonera, tenim la travessera, tenim els fonaments que utilitzem, les pedres normalment les més grans, que així ja no les hem de remuntar més amunt, i després la quarta seria el reble i la cinquena pedra és la pedra ja de paredar, pedra de façana, que és la pedra que caregem, no?, que li traiem una cara bona, i la pedra del darrere, que es considera també el reble, però que ja és pedra més gran i potser no tan bona, que col·loquem a la part del darrere que no es veu. Tenim aquests 5 tipus bàsics de pedra. La paret seca és un ecosistema en ella mateixa. Hi viuen petits animals, rèptils, amfibis, petits mamífers, i també les plantes colonitzen la paret. Aquí tenim la pedra de paredar, que és aquesta de la façana, i aquí tenim potser la pedra més important del sistema constructiu de pedra seca, que és aquesta travessera, que entra cap a dins i ens agafaria les diferents capes de pedra. Sí, la travessera el que fa és pràcticament com si comencéssim a arrencar la paret de nou amb una nova fonamentació, no? Una travessera aquí, una altra aquí. Això ens dona, doncs, un cos, no? Una unió entre totes les pedres. Per tant, podem arrencar de nou i fer unes filades més per sobre. Sempre i quan tinguem travesseres podrem pujar la paret més amunt. Com més amunt pugem, doncs més n'haurem de col·locar. Des del 2018, des que és Patrimoni de la UNESCO, ha explotat una mica mediàticament. Els tècnics també ho coneixen més, arquitectes, enginyers, tècnics de l'administració, i estan sortint moltes més feines. Ara aquesta, sobre la nova base, diguéssim, continuo construint. Puc fer
unes quantes filades ara en pedra més petiteta, perquè la part més tècnica, més complicada de la paret, una mica ja l'hem superat, que és el fonament. La part superior no suporta ni tant pes, ni tampoc tanta empenta de les terres, per tant, si tècnicament no estigués tan ben feta, l'important que és el fonament ens aguantaria igualment. I més endavant, més amunt, per acabar el coronament, doncs ja ficarem un altre cop pedres més grans per tancar també el que és el final de la paret, el coronament. No ho vaig fer com a afició, això ja directament va ser una feina pressupostada, una obra pública d'un ajuntament, va ser una feina ja cobrada, per tant, des del primer moment es tractava d'una cosa professional. Ara estic fabricant una mica de reble per acabar d'omplir. I llavors ja podrem fer una filada nova aquí a sobre. I en aquest cas, quan construïm en pedra seca, treballem amb 2 fils, perquè la paret no és vertical, la paret té una inclinació lleugera. Aquí potser tenim un 5% d'inclinació. Pràcticament totes les parets seques tenen aquesta lleugera inclinació i el que fan aquests 2 fils és permetre'm mantenir, quan miro a l'ull, puc veure aquesta inclinació. Llavors, mirant per aquí dalt, sempre conservo aquesta lleugera inclinació. I és una feina de passat, de present i de futur, perquè és la millor manera de contenir les terres, és la paret seca. No hi ha un altre sistema que superi les característiques d'una paret seca, que reté la humitat, deixa passar l'aigua, per tant deixa passar els minerals. Bé, és un sistema perfecte, no es pot millorar. Sí que amb la tècnica s'ha evolucionat i ara es fan parets que es diuen de rocalla, en pedres grans, que es poden fer amb màquines, però estèticament mai es podrà superar la feina d'un artesà, no? És molt més maca, estèticament, una paret feta a mà per 2 mans que una paret feta per una màquina.